presa en consideració de la proposició de llei de tramitació especial d'urgència sobre la universalitat i la gratuïtat de la sanitat pública i la retirada per Govern d'Espanya del Real Decret Llei 16/2012 de 20 d'abril que presenta el grup parlamentari d'Esquerra Unida. Per a la presentació i defensa té la paraula la diputada il·lustre Marina Albiol. ¿Puedo seguir si quieres? ¿Sí? ¿Empiezo yo? Bon dia. El Consell de Ministres del passat divendres 20 d'abril va aprovar el Reial Decret de, atenció al títol, mesures urgents per garantir la sostenibilitat del Sistema Nacional de Salut i millorar la qualitat i seguretat de les seues prestacions. I així, només en el títol del Reial Decret, ja podem veure com de pervers i manipulador és el llenguatge del Partit Popular. Parlen d'un decret per millorar la qualitat del sistema, quan en realitat aquest Reial Decret són una sèrie de mesures que atempten directament contra el sistema públic de salut, una sèrie de mesures que van contra els malalts, contra les persones majors i contra els més desafavorits. La política del dèficit zero, la política de posar la banca i els mercats per sobre de les persones. Eixa és la política del Partit Popular i com a bon exemple ahí tenim Bankia. El Reial Decret del 20 d'abril suposa un atac directe i brutal contra un servei bàsic com és la sanitat, un atemptat contra l'estat del benestar, un atemptat perpetrat pel Partit Popular, per Rajoy, per ordre directe del mercat, de la banca, dels poderosos, que són els que estan marcant la política al nostre estat i al nostre país. Senyories, ja no n'hi ha democràcia. Un atac al nostre autogovern. He de recordar en aquesta cambra que les competències en sanitat i també en educació són exclusives de les comunitats autònomes. I així ens estan imposant una retallada sense tindre en compte aquestes corts i sense tindre en compte la voluntat del poble valencià. El president Fabra ha demostrat que sols és una marioneta que es plega a les exigències de Madrid i de Brussel·les. Andalusia i Euskadi ja han manifestat la seva rebel·lió a aquestes retallades, ja han anunciat un recurs d'inconstitucionalitat, però així sembla que tenim que ser nosaltres els millors alumnes de Rajoy i de Merkel. Les mesures aprovades pel Consell de Ministres suposen un pas més dintre del seu pla de desmantellament del sistema públic de salut. I per nombrar algunes de les qüestions que més afectaran a la ciutadania, per exemple, s'estableix la divisió de categories en la cartera de serveis que deixarà fora de la cartera bàsica una sèrie de serveis i prestacions per als quals hi haurà que pagar si se vol tindre accés a elles. Hi haurà que pagar l'oxigen, per exemple, o les ambulàncies, o les pròtesis, o hi haurà que pagar per determinades operacions o per determinats tractaments. A més, en aquest Reial Decret s'aprova el copagament farmacèutic per als pensionistes i l'augment del copagament per a la resta de la població. El que s'està fent amb això és establir un impost a la malaltia. S'obliga a pagar més, no a qui més té, sinó a aquelles persones que estan malaltes. S'acaba així amb la protecció social basada en la solidaritat dels impostos. A més, es deixarà sense targeta sanitària als majors de 26 anys que no hagin cotitzat, en un moment on tenim més d'un 50% d'atur juvenil. Hi ha molt més, molt. El que ells anomenen ordenació de recursos humans, que no vol dir res més que retallada de plantilla i, per tant, més llistes d'espera i augmentar i deteriorar la qualitat, o el que ells diuen coordinació de serveis socials, que no és una altra cosa que un pla per a desviar fons públics a les residències privades. Ara bé, de totes les mesures d'aquest Reial Decret, la més inhumana
I la més immoral és la de negar la sanitat a les persones migrants. Persones que han vingut ací a treballar, a buscar-se la vida, a millorar, a tindre una vida digna. I aquestes persones a les que vostès, de forma absolutament xenòfoba, qualifiquen d'il·legals. Persones que no tenen papers. Que no tenen papers perquè les successives polítiques d'immigració del Partit Popular i del Partit Socialista els han negat a milers de persones el seu dret a la ciutadania. Els han mantès en una situació irregular perquè es convenia als seus. Mà d'obra barata i explotada, amb el vistiplau dels successius governs. Ja els venia bé. I ara més, el Partit Popular pretén negar-los el dret a la sanitat. Senyories, són persones. No sé si se n'han adonat. Són persones. Ningú ésser humà és il·legal. Negar-los la sanitat és una mesura manifestament inhumana i, a més, és una mesura criminal. Miren, ningú estalvi econòmic compensarà mai, mai, la manera en què aquesta mesura es fa una societat més cruel i més insolidària. Estan tractant a persones, a veïns i a veïnes nostres, com nosaltres, com si no foren éssers humans. Això és el que estan fent. A més, és una mesura covard, perquè es dirigeix contra aquells que estan més indefensos. I anem a veure. L'argument del turisme sanitari. Una infàmia! Les persones que estan en situació irregular no venen per anar al metge. No, venen a treballar, no per anar al metge. La major càrrega relativa d'estrangers per al nostre sistema de salut són alemanys, britànics i francesos, no llatinoamericans o africans, que és contra qui va aquesta mesura. El que vostès diuen, turisme sanitari, no té res, absolutament res a veure amb les persones immigrants que es troben en una situació irregular. Absolutament res. Turisme sanitari, sí, pot n'hi haver, però això és únicament conseqüència de la mala gestió del govern en el cobrament als països europeus de les intervencions realitzades així als seus nacionals. Únicament és això. La mesura no va contra el turisme sanitari, deixen de dir mentides, va contra els immigrants, va contra les persones migrants en situació irregular. I a mi, sincerament, no em fan falta més arguments. Ara bé, per als que ja no tenen humanitat ni dignitat, per als que la igualtat i la solidaritat no vol dir res, en tinc preparats també un grapat. Perquè fins i tot, amb el seu esquema mental, a mi l'esquema mental on les persones són substituïdes per números, on no hi ha més espai que per arguments economicistes, també, en aquest esquema mental, aquesta mesura és una aberració. Per exemple, el fet que només puguen ser ateses aquestes persones en urgències suposarà, evidentment, una major saturació d'aquestes. Cosa lògica i de caixó, i que tots faríem. Si estem malalts i no ens atenen en un centre de salut, doncs, evidentment, se n'aniríem a urgències. Aquesta mesura pot tindre un efecte molt negatiu en la salut de la població en general. Suposarà un problema de salut pública. Estan sentant les bases per a l'augment de malalties transmissibles i l'augment de malalties infeccioses. Miren, aquestes malalties es poden controlar molt bé l'atenció primària, però si deixen fora d'aquesta atenció a una part de la població, tindrem, com dic, un greu problema de salut pública. I un altre argument. Malalties que tenen un tractament barat en primera fase, com no seran tractades, ocasionaran una major despesa després. Malalties que acabaran precisant ingrés hospitalari, que com tothom sap és més car que la detecció precoç o la prevenció. Miren, és indecent, és vergonyós, és que no tinc paraules per a aquells que decidissin donar-li 10.000 milions d'euros a Bankia i llevar-los a l'educació i a la sanitat. És indecent. En definitiva, el Reial Decret del 20 d'abril suposa carregar-se els principis bàsics del nostre sistema de salut. S'acaba amb la universalitat del sistema perquè deixa fora a una part de la població. S'acaba amb l'equitat i la igualtat en l'accés. Però resulta que és que el Partit Popular
es passa pel forro la Llei General de Sanitat, que diu que una característica del nostre sistema de salut és l'extensió dels seus serveis a tota la població. O és que les persones migrants no són població? O és que no són persones? Es passen pel forro la Constitució espanyola, es passen pel forro l'Estatut d'Autonomia, però sobretot es passen pel forro la Declaració Universal de Drets Humans. Miren, senyories, a França l'extrema dreta i en Marie Le Pen ha tret un 20% en les eleccions. A Grècia els neonazis estan en el Parlament. A l'Estat espanyol el discurs xenòfob i racista està al govern. Senyora Albiol, gràcies. Per el part del grup Compromís, la il·lustre diputada Mònica Oltra. Gràcies, senyor president, senyories. El grup Compromís votarà a favor d'esta proposta per moltes raons, algunes les que ha explicat ja la senyora Albiol, però volia fer referència, perquè la seva intervenció m'ha recordat una pel·lícula, saben que a mi m'agrada fer referències cinematogràfiques, que es diu Desafío Total, quan vostè deia tindrem que pagar per l'oxigen, en aquesta pel·lícula se paga hasta per respirar. I després resulta que apretant un botó, resulta que l'aire era lliure. Doncs a mi els retalls del govern, les polítiques contra la majoria de la població m'evoquen i la atmosfera asfixiant de la pel·lícula Desafío Total. I en este, especialment este Real Decret, és molt asfixiant. Asfixia els drets constitucionals, asfixia els drets humans a que totes les persones tenim dret i asfixia sobretot els demòcrates que veiem com des de l'oligarquia del poder financer el que s'està fent és ofegar a la gent que no té cap responsabilitat en la crisi. Este Real Decret és especialment asfixiant perquè se suposa que té que estalviar 7.000 milions d'euros, que teòricament és la seva motivació, però jo fins i tot dubte d'aquest estalvi. Jo crec que este Real Decret el que farà és fer més gran encara el forat de la despesa inútil en la seguretat social. Per què? Perquè efectivament deixar fora del Sistema Nacional de Salut a determinats col·lectius l'únic que farà és encarir la prestació, per exemple, de quan aquestes persones tinguin que acudir a serveis d'urgències perquè el seu estat de salut s'hagi deteriorat tant per no tindre accés a la salut primària que s'hagi de tindre ja que arreglar en l'àmbit hospitalari, que evidentment, com deia la senyora Albiol, és molt més car que acudir a la primària. Això està molt estudiat. Els que treballen en la sanitat saben que prevenir és curar i que prevenir és estalviar. I així se fa tot el contrari. Però el més greu és que així se vol acabar amb el sistema sanitari universal com a dret bàsic de la ciutadania i apostar per un model d'assegurament. És un primer pas per a caminar cap al model d'Estats Units d'Amèrica abans de la reforma d'Obama, és a dir, a privatitzar i a fer un negoci en la nostra salut. Ahir el conseller Rosado anunciava que hi ha empreses ja interessades en la privatització dels hospitals valencians. Avui hem preguntat, per cert, quins són aquestes empreses, perquè n'hi ha empreses de l'àmbit sanitari i empreses de les assegurances, empreses de capital de risc. Ahí està el negoci. El que se vol fer en este Real Decret, i això és la felonia, senyories, és devaluar la sanitat pública fins a tal punt que les classes mitjanes, que encara puguen pagar-se un segur privat, aposten per el segur privat i després, evidentment, reivindiquen no pagar cotitzacions a la Seguretat Social. És la fulla de ruta del Tea Party, que en este cas a vostès no sé ni com anomenar-los. És absolutament rebutjable la mesura dels immigrants que no tindran accés a la sanitat en els termes primaris i especialistes. És rebutjable, és injust, és inhumà. No se comprèn. No se comprèn. Jo no entenc per què anem a privar d'aquest dret
a persones que conviuen amb nosaltres. I per cert, si van a lligar la prestació sanitària al fet dels impostos, a los superricos que paguen els impostos fora d'Espanya, en Suïssa, en Andorra, etc., també se'ls privarà de l'atenció sanitària? O com tenen passaport espanyol, tindran aquesta atenció? Perquè en què quedem? Se vincularà a la ciutadania? Se vincularà al fet de ser persona? O se vincularà a qui contribuís? En aquest cas, els todopoderosos superricos que no paguen impostos en Espanya tindran cobertura sanitària? Perquè potser així en un principi els té igual perquè van a hospitals privats, però quan tenen algo serio sí que van als hospitals públics, de moment. Me faig aquesta pregunta perquè me sembla certament preocupant la seva deriva extremista. Quant al turisme sanitari ja s'ha dit, és un marc d'aixòs que a vostès els agrada repetir, però el cert és que si algo està gravant la nostra sanitat són les factures impagades que vostès no han cobrat als països de la Unió Europea, no la gent que ve de treballar, que no són comunitaris. Aixòs no estan gravant en el nostre sistema, al contrari, n'hi ha xifres que diuen que són els que més han contribuït en els últims anys precisament al sistema de previsions de la Seguretat Social. Miren, la seva llei, el seu decret, a més, evidentment contradiu el que diu l'article 53.1 de la Constitució, perquè només per llei se poden desenvolupar i sobretot restringir els drets que estan al capítol segon de la nostra Constitució. D'això donaran vostès comptes davant dels tribunals, però de la llei, de la norma inhumana que vostès han aprovat al govern d'Espanya i que probablement avui també corroboraran així en els seus vots, i acaba, senyor president, donaran vostès resposta a les seues consciències, si és que encara els queda alguna. Gràcies, senyora Oltra. Pel grup parlamentari socialista, el senyor Subías, il·lustre diputat, senyor Subías, té la paraula. Señor presidente, señoras y señores diputados, la verdad es que estamos ante días muy tristes, tanto para el estado del bienestar como para el sistema sanitario público. Evidentemente, vamos a votar favorablemente la proposición que ha traído el Grupo Parlamentario de Izquierda Unida. Mire, el 18 de abril se reunía el Consejo Interterritorial en medio de una fuerte expectación ante la bomba sanitaria que acababa de dar en México hacía poco tiempo el señor Rajoy, y donde anunciaba la implantación del copago para casi 9 millones de pensionistas en este país. Lo que se presenta en el Consejo de Ministros el día 20 fue una sorpresa, yo creo, para los consejeros de Sanidad de las comunidades y hasta para la propia ministra, y nada más había que escuchar la rueda de prensa que dio a posteriori, a trompicones, apresurada, con falta de documentación, todo llevaba a pensar en un ejercicio de improvisación. Pero, en definitiva, no se han dado explicaciones suficientes para saber la verdad de qué es lo que proponen hacer y, sobre todo, cómo lo quieren hacer. Todo parece que puede ser peor de lo que dicen, y miren que lo que dicen ya es malo. Este que hoy tratamos no es un real decreto ley, es un decretazo. Es un decretazo aprobado unilateralmente, sin diálogo y sin consenso, que va a quedar como un hito de la política sanitaria de un partido de derechas más duro que se recuerde nunca y que afectará a derechos básicos. Este Real Decreto tiene 5 aspectos. Uno habla de la asistencia sanitaria, otro de la cartera común de servicios, medidas de cohesión, medidas sobre prestaciones farmacéuticas y medidas en materia de recursos humanos. Esta ley aprovecha para modificar por un procedimiento extraordinario temas que nada tienen que ver ni con la sostenibilidad ni con el déficit. El Real Decreto, sin duda, traerá cola y habrá, lamentablemente, un antes y un después. Un antes y un después en el Sistema Nacional de Salud, que si ustedes siguen por este camino, lo estarán cargando tal y como lo conocemos. Por ello, les anunciamos que la próxima semana vamos a traer una proposición no de ley donde no solamente pedimos la derogación del Real Decreto Ley, sino que también pedimos la derogación de las medidas que han tomado ustedes sobre la privatización del sistema sanitario. Es evidente, como he dicho, que vamos a apoyar esta proposición. Proposición que, aunque pide la derogación
total habla básicamente del capítulo 1 de asistencia sanitaria. Este capítulo, que lo que hace es lo que podríamos llamar, hace una enmienda a la totalidad a una idea sobre la ciudadanía sanitaria común e igual para todos. Al contrario, lo que hacen es retomar una distinción entre titulares y beneficiarios, olvidando que la asistencia sanitaria pública está definida como una prestación universalizada y no contributiva. Pero lo más grave, como ya se ha dicho, es que van a dejar ustedes a un grupo de población, a lo que ustedes llaman inmigrantes sin papeles, los van a dejar sin asistencia. Y además pueden dejar sin asistencia a aquellas personas mayores de 26 años que no hayan tenido acceso a un primer trabajo. También lo pueden. Y si quieren tener asistencia, tendrán que recurrir a tener el carnet de pobre. Todo ello es cruel, todo ello es inhumano, todo ello es indigno, todo ello es demagógico. Aprovechar una crisis para hacer un guiño de populismo xenófobo. Es falaz hablar en este caso de turismo sanitario. Se engaña cuando dicen ustedes que se van a ahorrar 500 millones de euros. No se dice verdad. Pero miren, en cualquier caso, lo más importante, lo más terrible, es el coste humano que va a suponer esta medida. El coste humano que va a reflexionen, señoras y señores del Partido Popular. Y además se van a provocar otras consecuencias que ya se han comentado aquí. Como no van a poder acudir al sistema sanitario normalizado, tendrán que acudir a los servicios de urgencias, con lo cual se van a saturar servicios ya saturados. Como no van a poder acudir al servicio normalizado, ante afecciones graves, los pacientes todavía se agravarán más y cuando acudan estarán en unas condiciones realmente terribles. Y además va a haber descontrol de enfermedades infecciosas. Cualquiera de ustedes sabe, si son sanitarios y si no también por sentido común, que una enfermedad infecciosa no puede controlarse en un servicio de urgencias. ¿Qué pasará cuando llegue una tuberculosis a un servicio de urgencias? Ustedes saben que además de tratar al enfermo, además de tratar a la persona infectada, hay que ver qué pasa con el entorno, hay que ver con qué personas convive, hay que hacer un estudio epidemiológico de todo eso, hay que hacer un seguimiento. ¿Qué va a ocurrir con toda esa gente? ¿Qué va a pasar, señoras y señores del Partido Popular? ¡Piénsenlo! ¡Piénsenlo, por Dios! ¡Piénsenlo! Es una barbaridad lo que están haciendo. Y hay muchos profesionales que están poniendo el grito en el cielo y lo están poniendo ante todo esto. En fin, si ustedes siguen adelante, estaremos asistiendo al final de un modelo sanitario, de un modelo público, universal y equitativo, y nos estarán llevando a ese modelo de unos para el que se lo puedan pagar y otros para los demás. Señoras y señores del Partido Popular, como leí hace poco, ustedes son de aquellos políticos que ante cuando tienen que buscar soluciones responden básicamente con problemas, y en este caso el problema es que se están cargando el sistema sanitario público. Muchas gracias. Gracias, gracias, señor Subías. Por el Grupo Parlamentario Popular, la ilustre diputada Alicia de Miguel tiene la palabra. Gracias. Señor presidente, señoras y señores diputados, señora diputada, el desbarre de su discurso de hoy, la sarta de insultos, descalificaciones, barbaridades que ha dicho, el tono ese de agresividad que usted emplea una vez más, pues yo creo que la define perfectamente, la sitúa usted y aparte de su grupo en un discurso extraparlamentario y antisistema en el que están ustedes muy satisfechos, demagógico donde los haya, pero lo de hoy ya ha llegado a extremos que creo que ha rizado usted el rizo, y lo que le tengo que decir en primer lugar, que no ofende quien quiere, sino quien puede, y usted no puede ofender, señora diputada. Lo diga como lo diga y en el tono que lo quiere decir. Y evidentemente ustedes asustan con esa radicalidad casposa que emplean permanentemente y con un discurso que no tiene absolutamente nada que ver con la realidad, en mi modesta opinión. Pero fíjese, lo que yo le voy a explicar aquí, yo creo que a usted le importa un bledo, a usted no le interesa para nada lo que yo voy a intentar explicarle de lo que dice ese decreto en el que usted inventa
y fabula con la mitad de las cosas que ha contado aquí, ¿no? Con la mitad o con el 90%. Pero lo primero que le quiero decir es que no es la primera vez que en España el Partido Popular tiene que entrar a arreglar los desaguisados que dejan otros. Y no es la primera vez que en España el Partido Popular tiene que tomar medidas, reformar y hacer lo que haga falta para intentar arreglar lo que otros se han encargado de estropear por su inacción de gobierno durante tantos años. No es la primera vez. Y esta vez lo vamos a volver a hacer y lo vamos a conseguir. Porque si la mejor manera de que sobreviva nuestro Sistema Nacional de Salud es ahora tomar unas medidas porque en su tiempo y forma no se hicieron, oiga, nosotros lo vamos a hacer, opine usted lo que quiera. Solo los torpes y los incapaces, señora diputada, no analizan las situaciones de manera retrospectiva y prospectiva, utilizando datos, conocimiento y también opiniones y análisis de los expertos, cosa que usted, en ese sentido, desconoce absolutamente. Es evidente que todo lo que tenga que ver con la mejora y el avance del Sistema Nacional de Salud a usted le va a parecer mal. Su única cantinela es esa que repite constantemente, que no se sostiene, que usted siempre dice lo mismo, probablemente porque no sabe decir otra cosa, con argumentos muy poco rigurosos y, desde luego, con un ejercicio de la responsabilidad absolutamente desconocido para usted. Nosotros no vamos a instar al Consejo a que le diga al Gobierno de España que retire un decreto que, tras años de inacción y pérdida de tiempo por parte del Gobierno de Zapatero, se toman medidas para garantizar el presente y futuro de una sanidad excelente, universal y gratuita, ahorrando con la reordenación y actualización tan necesaria después de tantos años, aproximadamente 7.000 millones de euros de los 15.000 millones que tiene déficit de la sanidad, cosa que a usted también parece importarle un pimiento. Es que lo que usted quiere ignorar es que hay una realidad de deuda sanitaria en España de 15.000 millones o 16.000 millones de euros. Es que si usted quiere ignorar la progresiva falta del sistema de equidad, de la equidad del sistema, el Partido Popular no lo va a ignorar, igual que no vamos a ignorar ese déficit sanitario. Es que si a usted no le importa que la universalidad se garantice, y usted lo sabe, señora diputada, y al mismo tiempo se corte, por ejemplo, el turismo sanitario, a nosotros nos parece que eso es lo que hay que hacer, señora diputada. Si a usted le importa un bledo que con este decreto exista un reparto equitativo y más justo del gasto farmacéutico, que no un copago, no mientan, un reparto equitativo más justo del gasto farmacéutico que ya se pagaba, ¿vale? Donde los que más tienen contribuyen más, parece que a ustedes eso tampoco les parece bien. Donde se tiene en cuenta la renta, la condición de activo pasivo, la enfermedad crónica y por primera vez se garantiza el no pago de farmacia a aquellos parados sin prestación por desempleo, a las pensiones no contributivas, a usted eso también le importa un bledo. Si a usted las medidas de eficiencia, que se deberían haber tomado muchísimo antes, como el crear una plataforma de compra centralizada con un ahorro mínimo de 1.000 millones de euros, y ese ahorro es el que garantiza y va a garantizar que el sistema de sanidad español, universal y gratuito, que nosotros defendemos a capa y espada, siga siendo un sistema de calidad y con prestación universal. Pero a usted eso le da exactamente igual. Si la ordenación de los recursos humanos, elaborando un catálogo homogéneo de categorías profesionales, tampoco le gusta, pues yo ya no entiendo nada. Y si el pacto sociosanitario que se ha hecho y que va a ahorrar también y mejorar los recursos del sistema, a usted también le importa un bledo, pues entonces yo, ¿qué quiere que le diga? ¿Le gusta a usted? Ya lo ha dicho, aquí ya no hay democracia. Probablemente a usted le parece que democracia hay en esos países que a usted le encanta ir, como Venezuela o Cuba, que efectivamente son un ejemplo de democracia y de sanidad. O sea que, señora diputada, menos lobos, que lo que dice no se lo cree ni usted. Gracias, señora de Miguel. Para réplica, señor Albiol. Señora de Miguel, sí,
som antisistema, som anti un sistema que li dona els diners a Bankia i li lleva a l'educació i a la sanitat. Sí, antisistema. I vostès el que són, són uns mentiders i uns manipuladors. Com poden dir que aquestes mesures són per a fer avançar el sistema públic de sanitat? El volen fer, diuen, que és per a fer-lo més universal, quan el que estan fent és deixar fora de l'assistència a una part de la població, aquelles persones immigrants que no tenen una situació regularitzada. Per a fer-lo més universal, deixen fora a una part de la població. Per a fer-lo més gratuït, ens faran pagar tota una sèrie de serveis. I per a fer-lo més equitatiu, diuen que resulta que el que guanya 18.000 euros a l'any va pagar el 50% dels fàrmacs igual que el que guanya 99.000 euros a l'any. Ixa és la seua universalitat, la seua gratuïtat i la seua equitat. Un sistema molt injust. Si realment volguessin ser justos, no ho farien aixina. Si realment volguessin que els que més tenen i els que més guanyen col·laboraren més a la sostenibilitat del sistema, ho farien mitjançant els impostos, ho farien mitjançant la renta. Així ho farien. Però el d'ara no és ni equitatiu, ni just, ni progressiu. Mire, a més, són tota una sèrie de mesures que no venien en el seu programa electoral. Estan falsejant aquesta democràcia. Es van presentar a unes eleccions i no van dir que els pensionistes pagarien per la sanitat. I no van dir que augmentarien el pago dels fàrmacs a tota la població. I no van dir tampoc així el País Valencià que privatitzarien la sanitat. Estan falsejant la democràcia. L'estan falsejant. I realment cal dir que resulta molt trist comprovar l'amnèsia i l'oblit d'una societat que molts dels seus ciutadans i ciutadanes en èpoques recents van haver d'emigrar i als que mai els haguera agradat ser tractats com animals, que és el que està fent el Partit Popular amb les persones migrants. Això és el que estan fent. L'eliminació de l'assistència sanitària a persones migrants en situació irregular consisteix en un acte de racisme institucional. Racisme institucional. Això és el que estan fent. Miren, vaig a llegir-los unes paraules. Des del nostre punt de vista, esta medida de dudosa constitucionalidad representa una grave e inaceptable involución en materia de derechos humanos. Desde nuestro punto de vista, esta medida se integra en una tendencia preocupante de políticas que perjudican especialmente a los colectivos sociales más vulnerables y que debilitan gravemente el estado de bienestar o el estado social. Bé, ¿saben de qué son aquestes paraules? No son d'Esquerra Unida, ni del Partit Comunista, no, ni una banda de roxos indomables, no. Aquestes paraules són de Càritas. Vostès els ompli la boca, sempre, defensant a l'Església i defensant a Càritas. Pues escolten, escolten ara el que diu Càritas, escolten. Cualquier emigrante és una persona humana, que, como tal, tiene derechos fundamentales inalienables, que deben ser respetados por todos en cualquier situación. ¿Saben de quién es esta frase? ¿Saben quién ha dit això? El seu amat i benvolgut Benedicto XVI. Si con vostès pensen el Papa realment és infalible, tots se n'aniran a l'infern, tots. Gràcies, senyora Albiol. Per a tancar el debat, senyora de Miguel. Señorías, preguen atención. Sí, vamos a ver. Señoras y señores diputados,
Señora diputada, es que al final consigue usted que sus intervenciones suenen a cachondeo, porque ya, claro, lo que acaba de decir usted aquí es una sarta de despropósitos que yo creo que usted, que ya se ha definido como antisistema, bueno, pues ahora antes lo sabían algunos, ahora lo sabemos algunos más, al final, con esa histeria de intervención y con esa demagogia barata de discurso que le sale por esa boca, con ese tono, y al final las cosas que dice, siento decirle que suena a cachondeo, y yo la verdad es que creo que el mensaje que transmite usted a la ciudadanía, en fin, bueno, pues no le va a usted nada bien, pero usted sabrá, ya se apañará en eso, nosotros no vamos a darle clase. Efectivamente, se ha definido usted claramente, y las cosas que dice aquí están en el diario de sesiones y aquí continuarán. Aunque sé que a usted le importa un bledo, le voy a corregir en algunas de las escasas cosas que ha dicho del decreto, porque se ha referido al decreto en muy pocas ocasiones. Mire usted, el sistema se garantiza por lo siguiente, porque el modelo va a ser más equitativo y más justo, sin ninguna duda, porque por primera vez se tiene en cuenta en lo que es el pago de fármacos la edad, los mayores y los pensionistas aportan menos. Le tengo que corregir, las rentas inferiores a 18.000 euros aportan un 40%, y los pensionistas únicamente un 10%, con el límite máximo de 8 euros al mes. Se protegen además a los enfermos con enfermedades crónicas y más graves, a los parados, insisto, de larga duración, sin prestaciones ni rentas, y a los mayores con ingresos reducidos en formas de pensiones no contributivas. Por lo tanto, yo creo que verdaderamente esta reforma del modelo sanitario o este decreto que afecta al Sistema Nacional de Salud lo hace mucho más justo y equitativo. En cuanto al tema de aseguramiento, le voy también a puntualizar, aunque insisto que no creo que a usted le interese absolutamente nada lo que le voy a decir, porque a usted no le interesa la verdad. A usted le importa un bledo el objetivo de esta reforma, lo que de verdad dice el decreto. Usted aquí viene y cuenta una sarta de barbaridades y se va pues muy satisfecha. Los suyos le aplauden fervorizados y ya está, pero es que usted no está diciendo la realidad, usted miente y dice cosas que no son ciertas. Y además lanza unas acusaciones aquí que, francamente, en fin, ya le digo que usted porque no puede ofender, y a mí me da exactamente igual lo que usted diga, pero realmente creo que se pasa de frenada bastante. Pero bueno, insisto, le voy a decir lo que quiere decir aseguramiento. La Seguridad Social es la que tramita el procedimiento administrativo que reconoce este derecho de cobertura asistencial y lo hace con múltiples normas, algunas de ellas de los años 70. Este acto administrativo de reconocimiento del derecho de la asistencia sanitaria se le llama aseguramiento. Es decir, que es la Seguridad Social la que lo tramita y el Sistema Nacional de Salud el que asegura esa asistencia sanitaria a todos los españoles. Estas normas son numerosas e incluso le digo que algunas proceden de los años 70. Entonces, lo que se hace en este nuevo decreto es que se clarifica el concepto de asegurado. Se definen todas las posibles situaciones en las que un español puede encontrarse en el momento de realizar el trámite administrativo de solicitud y, efectivamente, se regula la asistencia sanitaria para aquellas personas que no tienen una legalización o no están de manera legal en el Estado español. Y se garantiza su asistencia sanitaria. Y usted lo sabe. Y además, en este decreto, en el desarrollo del decreto, se pondrán encima de la mesa una serie de fórmulas como colaboraciones con distintas ONG, por ejemplo, para el tema del SIDA, que ya existe. Y para el tema de enfermedades epidemiológicas más graves, que ya existe. Y se les da tiempo para que vayan a solicitar a estas personas que no están en una situación de legalidad su tarjeta sanitaria al empadronarse. Por lo tanto, usted ha contado aquí una sarta de desbarates y de desbarajustes que es como para alucinarse. Claro, es que te quedas diciendo, pero bueno, ¿esta mujer va de cachondeo o esto va en serio? Desde luego, esto serio no es. Es falso que haya un retroceso en la prestación, es todo lo contrario. Se solucionan carencias normativas constatadas que no se habían resuelto en los últimos años. Hay por fin una definición y hay un procedimiento único, una garantía del derecho de todos los españoles con una norma única. Se brinda al Sistema Nacional de Salud el uso fraudulento. Ya sé que a usted eso le da igual,
Porque a usted eso del dinero, bueno, probablemente es que usted sabe que nunca jamás gobernará y por eso dice esas cosas. Porque claro, a usted que le dé igual lo que cuesten las cosas, si se pueden pagar o no, si se puede ahorrar, si se puede mejorar el déficit del Sistema Nacional de Salud en 16.000 millones de euros, eso a usted qué más le da. Son usos fraudulentos que aparecen reflejadas en el último informe del Tribunal de Cuentas. Por supuesto que los mayores de 26 años tienen cobertura, pero ¿qué mentira es esa de que no tienen cobertura? Léanse el decreto como Dios manda. Y desde luego se corrige lo que el Partido Socialista no hizo, y es permitir el turismo sanitario por no aplicar la norma europea que tenían que haber aplicado y que ahora sí que se aplica. Si a ustedes todo eso les parece mal, volvemos a tener que arreglar lo que han desarreglado. Muchas gracias. Muchas gracias. Por supuesto, vamos a votar que no. Terminado el debate, vamos a comenzar la votación. Comienza la votación. ¿41 votos sí, 48 votos no? Queda rechazado el quinto punto del orden del día.